Aquest 11 de setembre hem estat centenars les joves que hem omplert els carrers. Hem sortit de casa perquè, tot i que alguns hagin decidit pactar amb l'Estat, nosaltres sempre hem tingut clar que la independència és una eina d'alliberament per la nostra classe i pel nostre poble. Que aquesta només la guanyaríem als carrers, confrontant de cara al poder establert i mai negociant amb qui decideix les regles del joc. Per això, el jovent seguim organitzades dia a dia, presents en totes les lluites, perquè puguin anar fins a les últimes conseqüències, teixint vincles arreu del territori i combatent els discursos més reaccionaris, masclistes, racistes, espanyolistes, perquè cap d'aquests pot tenir cabuda ni ara ni en uns països catalans socialistes i feministes.